No cal, gràcies. No cal, ja sé com han dit, no cal que crideu el meu nom. Benvinguts al Gran Dictat, el concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i ma mare, us he de dir que ma mare és molt moderna. Us saluda una salutació des d'aquí, mama. La meva mare encara s'entesta en comprar-me els calçotets. Això em fa una mica de vergonya, però ella va pel món dient que és la meva personal shopper. Perquè ara ma mare s'ha apuntat a la moda de deixar-ho anar tot en anglès. Especialment a l'hora de comprar, perquè ara d'un divendres en què et fan descomptes en diuen Black Friday. I d'un dilluns en què hi ha ofertes per comprar internet en diuen Cyber Monday. I si obren les botigues perquè compris durant la nit en diuen Shopping Night. Ma mare ja ha dit més paraules en anglès que el Mariano Rajoy en tota la seva vida. Els que espero que no es deixin comprar avui són els nostres concursants. Que passin cap aquí, sisplau! Bravo! Doncs avui juguem amb el Xavi Rojo, un biòleg amb una barba... amb una barba capaç de fer-li la competència a la meva. Això no pot ser, Xavi. No pot ser. Un dels dos s'ha d'afaitar. Un dels dos s'obre. I et dic que jo, afaitat, faig molta por. Jo també. T'aviso. És el cinquè programa del Xavi i portes ja 1.100 euros, eh? Sí. Benvingut novament. Gràcies. Al seu costat el Jordi Ciuró, que a més de portar barba, porta 3 programes amb nosaltres i 450 euros. Hola, Jordi. Hola, una barba més discreteta a la teva. I... té al costat la Fàtima Soriguera, que és l'única que no porta barba. Avui no se n'ha deixat, és administrativa, treballa en una agència de viatges i ve de Pineda de Mar. Benvinguda, eh? Merci. La Fàtima va estar a punt d'anar a Hollywood, no com a actriu, sinó com a turista. Havia de fer un recorregut turístic per allà, però va perdre l'autobús. No el va poder agafar perquè es va encantar mirant una persona famosa. Es pot dir qui era? En Brad Pitt. El Brad Pitt. Què fas mirant el Brad Pitt? Va valdre més la pena que el tu. Tu creus? Com va ser això? Doncs això, que anava amb la meva mare i teníem un tour ja pagat i tot, i el tour va parar un moment en un lloc d'allà, a Hollywood, i el vam veure per allà passant amb el cotxe i vam anar disparades cap al cotxe i se'n va anar al bus. Us va atropellar? Quasi. Gairebé, gairebé. Jo no sé què hi veieu. Jo i el Brad Pitt no som tan diferents. Tenim moltes... perdoneu, tenim moltes coses en comú, eh? Dos braços, dos ulls, dues cames, boca, nas... no sé per què l'admireu tant, de veritat, eh? De veritat. Bé, avui, dins el pot del Gran Dictat, us he d'avisar que ja hi ha una calarada, eh? 21.815 euros! Hem de començar a jugar i ho farem avui amb la paraula maldita. 12 paraules maldites que tinc aquí darrere d'aquesta targeta, d'aquest targetó. Doncs vinga, la primera comença amb la Q. Té 9 lletres. La paraula maldita és... qualquier. Xavi. Qualsevol. Qualsevol, correcte. Amb la D, 9 lletres. Despietat. Jordi. Despietat. Despietat, sí senyor. La següent comença amb la T i té 7 lletres. Tiratxines. Coi, ha passat aquí. Que no ho heu sentit? O no la sabeu? Tiratxines, com es diu això en català? Tirador. Sí, home, clar, ara, ara. Xavi, ara s'ha despertat el ara Xavi. Ara ha despertat, tard. Sí, tard, tard, tard. Era tirador, era tirador. L'anaves a dir? Sí. Va! No m'ho crec. Tirador. Comparat amb això, el Japerut de Notre Dame era un sex símbol amb la E, 9 lletres. Adefesio. Adefesio, com es diu això? Ai, que disparo jo. Doncs, va, Fàtima, esgarrat? Dispara tu. Com? Esgarrat? No és correcte, Xavi. Aixalabrat? Tampoc. Jordi? No. No? Yeah, no. Espantall. Espantall, un espantall. Amb la B, 9 lletres. Manantial. Jordi. Brollador. Brollador, d'on brolla l'aigua, correcte. Amb la R, 7 lletres. Rosaleda. Us passa avui? Us veig lents a l'hora de prema. Xavi. Rosarà. Sí senyor, rosarà, correcte.
Doncs la següent comença amb la P, té 8 lletres. La paraula maldita és pontífice. Xavi. Pontífex. Pontífex, correcte. Amb la T, 6 lletres. Tortilla. Aquesta fa mal a les orelles, Xavi? Truita. Truita, truita, correcte, truita. Amb la Q, 12 lletres. Quatrimestre. Jordi. Quadrimestre. Quadrimestre, sí senyor. Fàtima, tu també jugues, no? No som activa. Encara estàs embadalida amb el Brad Pitt. Deixa-la estar, el Brad Pitt. Mira'm a mi. Va, la següent. Amb la F, 11 lletres. Fritanga. Fàtima, si me la dius, aquesta val 100 punts. Fritanga. Com? Freixura, no. No, freixura no, és una altra cosa. Fregitada? No, no, és que no me la direu. Jordi, va. Freixidoria. Tampoc. Fregitella. No fritanga, fregitella. Doncs va, la següent, amb la E, 11 lletres. Vernissar. Xavi. Envernissar. Envernissar. Amb B baixa, eh? Envernissar. I l'última, amb la T, 8 lletres. Destornillador. Xavi. Tornavís. Sí, senyor. Tornavís, ja ho tenim. Doncs vinga, amb el tornavís, l'última paraula maldita, aquest destornillador. Ja tenim els primers punts, els marcadors. 60 pel Xavi, 30 pel Jordi, cap per la Fàtima. Doncs avui jugarem a l'ofegat, Xavi. Un minutet per trobar un parell de paraules i et canto la primera pista. És una protuberància. A. Doncs mira, dues. R. No n'hi ha cap. I. Tampoc. D. No. P. Una P has demanat? Sí. Ah, una P. No. B. Ah, aquesta sí. És una protuberància. N. Sí. Banya. Banya, correcte. Banya, ja en tens una. Ho pot ser la crosta del bon pa. C. Sí. R. Sí. U. Coi. Veig que és una pista definitiva. Cruixent. Aquesta, eh? Cruixent, sí senyor. Doncs vinga, ja la tens. A 12 segons per esgotar el temps, 60 punts per tu, Xavi. Gràcies. Sí, sí, clar. Crosta i pa cruixent. Doncs va, Jordi, una pista per trobar la primera paraula. Diu, és una època de l'any. La A. La A. No n'hi ha cap. Eh? Sí, aquesta sí. S. També. T. Vaja. Estiu. Estiu, ja la tens. Doncs vinga, la següent forma de govern. Una forma de govern. La. Sí. M. També. N. Doncs mira, ja la tens. Monarquia. Monarquia. Apa, ja pots marxar. 35 segons. Vinga, va. Apa, adéu, Jordi. 60 punts. També pel Jordi. Coi. Doncs, Fàtima, no sé si la teva primera pista et donarà tantes pistes com els dos concursants anteriors. Va, la primera diu, et diverteix. Et diverteix. Ah. Una. Eh? No n'hi ha cap. I? Aquí sí, i amb accent, a la I. T? Sí. R? Doita, ja la té. Per xis? Però que ràpid sou avui. Per xis, correcte, la següent dona moltes voltes. Dóna moltes voltes. Va, demana. Ah. Sí, que n'hi ha, dues. Eh? També. Va, demana. I? No. M? Tampoc. R? Sí, dues. Dóna moltes voltes. S? No n'hi ha cap. T? Sí, aquesta sí. Ahà. La veus o no? Va, demana una lletra, una altra lletra. F? No. L? Diu, si no en tinguéssim, hauríem d'anar al riu. Rentadora? Rentadora. Doncs mira,
60 punts també per la Fàtima. Enhorabona, ben vist, ja et pots aixecar, Fàtima. Som-hi. Escolteu, m'heu deixat parat, eh? Xavi, Jordi, Fàtima, 60 punts, tots els punts en joc de l'ofegat. A veure aquesta prova com us va, els anagrames com els porteu? Regular. Regular, eh? Els portem. Els portem, els portem bé, ja és un punt positiu, sí, que els porteu. Doncs Xavi, comences tu a resoldre anagrames. El primer és el de anello, felina o dona salvatge? Lleona. Lleona, correcte. Rebien, ho fa el capellà amb l'aigua. Beneir. Beneir, l'aigua, correcte. Enfonsem. Poden ser paranormals. Fenòmens. Fenòmens paranormals, correcte. I Magraneta, l'últim. Ho està el poble amb qui tenim lligams. Agermanat. Coi. Sí, sí, que els portes bé els anagrames, sí. Ja, ja ho pots ben dir. Amb la cara ben alta, amb el cap ben alt. Xavi, 80 punts d'una tacada per tu. Han sobrat un munt de segons. Jordi, pots prendre-t'ho amb més calma, eh? A veure. Va, el primer anagrama per tu és el d'inventa. 20 unitats. Vintena. Una vintena, correcte. Picolat. Pot ser d'una sèrie o d'un llibre. Capítol. Capítol, correcte. Que ho faríeu? Ho està la concursant que guanya el pot. Ho està la concursant que guanya el pot. La concursant, per tant, busquem una paraula femenina. Ho està, com està? Passo. Vinga, la següent. Espencar. Company d'aventures del fetge. Espencar. És el company d'aventures del fetge. Pensa en un òrgan. Pàncreas. Bona, pàncreas, correcte. Doncs va, l'últim. Ho està la concursant que guanya el pot. La Fàtima, si se l'endugués, ho estaria, eh? Eufòrica. Eufòrica. Eufòrica era l'anagrama. Amb les lletres de que faríeu, arribàvem a Eufòrica. Doncs bé, Jordi, aquest no, però n'han entrat 3, per tant, 60 punts. Fàtima, molta sort. El primer anagrama per tu és el de conversador. Es manté verge fins al matrimoni. Algú que es manté verge fins al matrimoni... Com? Conservador. Conservador, és algú conservador, correcte. En parlàs, no creixen on fa molt fred. No creixen on fa molt fred. Vols passar al següent? Sí. Desuït. Desuït. Mata d'avorriment. Tediós? Sí, bona. Tediós, tedi. Acrobàtics, pròpia d'un Kandinsky o d'un Mondrian. Acrobàtics. Parlem de pintura. D'un estil. Pròpia d'un Kandinsky o d'un Mondrian. Com és un quadre d'en Kandinsky? Cromàtic? No. Sí, home, té color, però... Abstracció. Era el que buscàvem. Pròpia d'un quadre del Kandinsky o d'un Mondrian. I ens quedava per aquí una paraula per trobar. En parlàs, no creixen on fa molt fred, són palmeres. Palmeres. Doncs Fàtima, un parell, això són 40 punts per tu. I ara us recordo que només ens queda lletra a lletra per continuar afegint punts als marcadors que, de moment, tenen el Xavi al capdavant amb 200 punts, 150 el Jordi, 100 la Fàtima. Nens i nenes de Catalunya, si les úniques assignatures de l'escola que us van bé són el català i la plàstica, enhorabona. Us necessitem el gran dictat. Dibuixeu com us agradaria que fossin les ulleres del lletra a lletra i jo les fabricaré pels nostres concursants. Bicicletes, pingüins o unes peixeres ben maques, per si vas una mica peix. I si els pares volen presumir, canviïn les vostres propostes. I arribem a lletra a lletra ja, l'última prova classificatòria. Mireu quines ulleres. Fetes amb lluentons per tu, Xavi. Moltes gràcies. Bé, per tu, pel Jordi, també per la Fàtima.
Seran les ulleres que us haureu de col·locar per lletrejar. Es fas una mica de por, eh? Sí, sí, sí. T'hi veig, eh, ja, damunt d'una moto d'aquelles de 5.000 centímetres cúbics. Sí, oi? Sí, sí, sí. Mira, mira. Exacte. Doncs va, Xavi, concentració màxima perquè comença el teu lletra a lletra. Marc. M-A-R-C. Correcte. Web. W-E-B. Correcte. Xaval. X-A-B-L. Correcte. Faraó. F-A-R-A-O amb accent tancat. Correcte. Botes. B-O amb accent obert, T-E-S. No, torna-hi. Botes. B-O-T-E-S. Correcte. Díscol. D-I amb accent S-C-O-L. Correcte. Abastar. A-B-A-S-T-A-R. Correcte. Instint. I-N-S-T-I-N-T. Correcte. Gatejar. G-A-T-E-J-A-R. Correcte. Cadascun. C-A-N-D-A. S-C-U-N. Correcte. Exclusiu. E-X-P-L-O-S-I-U. Correcte. Dedicació. D-E-D-I-C-A-C-I-O amb accent tancat. Correcte. Occidental. O-C-C-I-D-E-N-T-A-L. Correcte. Llançacaps. L-L-E-N-A-C... No, torna-hi. Llançacaps. L-L-A-N-C-A-C-A-P-S. Correcte. Emperadriu. E-M-P-E-D-R-A-D-I-U. No, torna-hi. Emperadriu. E-M-P-E-R-A-D-R-I-U. Ara sí, antecessor. A-N-T-E-C-E-S-S-O-R. Correcte. Sinècdoca. S-I-N... Temps! Aquí ens quedarem, aquesta figura retòrica, la sinècdoca. Doncs, Xavi, n'has fet 16. Molt bé. 160 punts, i tant bé. Apa! Marxa el Xavi. I arriba el Jordi. Doncs, Jordi, atenció, col·loca't les ulleres, així m'agrada. I la primera paraula per tu és... Paga. V-A-G-A. No, torna-hi. Paga. P-A-G-A. Correcte. Triple. T-R-I-P-L-E. Correcte. Escot. E-S-C-O-T. Correcte. Garfi. G-A-R-F-I. Correcte. Botiga. B-O-T-I-G-A. Correcte. Farcit. F-A-R-C-I-T. Correcte. Íntim. I amb accent N-T-I-M. Correcte. Delicat. D-L-I-C-A-T. Correcte. Caçador. C-A-C-A-D-O-R. Correcte. Marmota. M-A-R-M-O-T-A. Correcte. Llanterner. L-L-A-N-T-E-R-N-E-R. Correcte. Aberració. A-B-E-R-R-A-C-I-O amb accent tancat. Correcte. Exfoliar. E-X-F-O-L-I-A-R. Correcte. Hectàrea. H-E-T-A-R-E-R. C-T amb accent R-E. Sí, correcte. Narcisisme. N-A-R-C-I-S-I. Temps! Doncs aquí ens quedarem. Jordi, 14. El Jordi, que se'n va del seu lletra a lletra amb 140 punts. Ja pot passar la Fàtima. Doncs el Xavi, que n'ha fet 16. El Jordi n'ha encabit 14 en un minut. Ara és moment de veure què fa la Fàtima. Col·loca't les ulleres. Amb quina delicadesa. Molt bé, Fàtima. Hi ha qui xiula entre el públic. Sisplau, eh? Deixeu-la concentrar. Preparada? Sí. Som-hi. 10. 10. Correcte. Gepa. G-E-P-A. Correcte. Feina. F-E-I-N-A. Correcte. Cotó. C-O-T amb accent tancat. Correcte. Vinil. V-I-N-I-L. Correcte. Abonat. A-B-O-N-A-T. Correcte. Ombres. O-M-B-R-E-S. Correcte. Xicotet. X-I-C-O-T-E-T. Correcte. Maqueta. M-A-Q-U-E-T-A. Correcte. Brasiler. B-R-A-S-I-L-R. Correcte. Rodanxó. R-O-D-O-N-I... No, torna-hi. Rodanxó. R-O-D-A-N-X o amb accent tancat. Correcte. Provocar. P-R-O-V-A-C-A. No, torna-hi. Provocar. P-R-O-V-O-C-A-R. Correcte. Sembrador. S-E-M-B-R-A-D-O-R. Correcte. Vincular. B-I... No, torna-hi. Vincular. V-I-N-C-U-L-A-R. Correcte. Beneplàcit. B-E-N-E-P-L-A amb accent. Ja anàvem bé, però s'ha acabat el temps. Fàtima, doncs com el Jordi, 14 paraules per tu, 140 punts la Fàtima. Veniu, veniu, sisplau. Fàtima, Jordi, Xavi. Hola. Ah, no hem estat mai tan a prop, eh? Doncs bé, ara haurem d'allunyar-nos d'una de les tres concursants, d'un dels tres concursants, qui serà? Ara ho veurem. Doncs mira, finalment una, eh?
la Fàtima, que marxarà. I aquest fort aplaudiment pel Xavi i pel Jordi, que tornen a enfrontar-se al gran dictat final. Enhorabona, ja podeu anar passant. I jo, col·loca't aquí, Fàtima, perquè t'he de donar les gràcies per haver vingut a jugar amb nosaltres al gran dictat. A banda de donar-te les gràcies, et dono també aquest porquet, que sí que és el que més il·lusió et fa. El porquet Guardiola del gran dictat, i perquè no te l'enduguis buit, mira, perquè puguis anar al millor restaurant japonès de la ciutat, un parell de bastonets per tu. Gràcies. Apa, adéu-siau, Fàtima, un plaer. Adéu-siau, igualment. Les dièresis et posen a 100? Et tatuaries la neutra al braç? Has apadrinat un pronom feble? Busquem gent com tu per concursar al Gran Dictat. Pots trucar al 93 552 63 89 o enviar un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. El públic eufòric, perquè saben que a partir d'ara deixem de jugar per guanyar punts. Ara hi ha calés en joc, concretament 21.815 euros dins d'aquest pot, que se l'endurà qui escrigui correctament les 15 paraules del gran dictat d'avui. I avui tornen a enfrontar-se el Xavi i el Jordi. D'una banda, Xavi Rojo, de Sant Joan d'Espí, 5 programes amb nosaltres, 1.100 euros, aquest biòleg, que s'enfronta el Jordi Ciuró, aquí el teniu, solsonenc, 3 programes amb nosaltres, 450 euros, bibliotecari. Doncs entre tots dos i jo jugarem al gran dictat final. Xavi, Jordi, molta sort. Molt bé, gràcies. I aquí comença l'última prova, primer nivell, 5 paraules. I 15 euros per paraula ben escrita. La primera és atur. La inactivitat forçosa deguda a la manca de treball. Atur. Una A, una T, una U i una R. Titella. Titella. La segona també la teniu bé. Doncs anem cap a la tercera. Dipòsit. Dipòsit. L'escriviu amb una T final. Dipòsit, una D inicial i una O amb accent obert. També és correcte. Doncs la quarta és exili. L'allunyament voluntari o forçós del territori d'un estat, especialment per motius polítics. Exili. E-X-I-L-I. I l'última d'aquest primer nivell és botó. Botó. Quatre lletres heu escrit. B-O-T-O amb accent tancat. Doncs 5 paraules dictades, 5 paraules ben escrites, molt bé. Això vol dir que tots dos continueu tenint el pot a les mans. 21.815 euros avui. Si juguen el Xavi i el Jordi, passem al segon nivell. 4 paraules. I els primers 25 euros per gaspatxo. Gaspatxo. La sopa freda crua feta amb tomàquet, all, aigua, oli, vinagre, sal i molla de pa. Ceba, cogombra, pebrot trinxat. Si canvies el tomàquet per una mica de tònica i ginebra, tens un gin tònic de 25 euros. D'aquests que hi posen de tot. Gaspatxo. Ben escrit, G-A-S-P-A-T-X-O. Doncs ja en teniu 6. La setena és flaire. Sensació produïda en l'òrgan de l'olfacte per les emanacions de certs cossos. També se'n diu olor. Flaire.
Doncs aquest so neutre del final del mot flaire és una E. Ben col·locada. 7 de 7. Còdol. A veure aquesta. Fragment de roca dura, allisat i arrodonit per l'acció de les aigües i el rodolament. Còdol. C-O amb accent obert. D-O-L. 8 de 8. I la novena, Yankee. Natural dels Estats Units. Sinònim despectiu de nord-americà. De vegades es fa servir despectivament Yankee per referir-se als nord-americans. Doncs I-A-N-Q-U-I. I això està ben escrit. Per tant, tanqueu el segon nivell també sense cap error. I això significa dues coses. Que teniu 175 euros i que, el que és més important, teniu el pot a les mans. 21.815 euros que continuen ben vius damunt la taula d'aquest gran dictat final. Passem al tercer nivell. Tres paraules. 75 euros cadascuna. Useïna. Useïna. Substància orgànica de l'os. Aparentment semblant al col·làgen. Useïna. També se'n diu osteïna, però ja us he dictat useïna. Doncs només un de vosaltres la té ben escrita. L'altre acaba de perdre el pot. Ha dit adéu a 21.815 euros. Cavalló. Cavalló. És el munt de terra entre dos solcs. Com es nota que no sou de pagès? Cavalló. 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 És el munt de terra que hi ha entre dos solcs. Ah, clar. Cavalló, a cavall de... amb una B baixa. I una O amb accent tancat, correcte, ben escrita, molt bé. No feu aquesta cara de pomes agres. Somrieu, la teniu bé, home, aquesta sí. 75 euros més per tots dos i en tenim 75 més, els últims, per au pair. Au pair. Persona jove que, a canvi de la manutenció i l'allotjament, té cura dels infants d'una família en un país estranger. Au pair. En devien dir així perquè si a Austràlia en deien cangur hi hauria confusions. Au pair. Com ho escrivim? Au pair. Espera. Això ve del francès. Sí, puc corregir? Pots corregir, Xavi. El Jordi ja la té, el Xavi sembla que també. Un l'estiu amb guionet, l'altre sense. Doncs només un de vosaltres s'endurà els últims 75 euros d'aquest tercer nivell. No us dic qui, i així mantindrem una mica l'emoció, però us puc dir que un de vosaltres tanca el tercer nivell amb opcions d'endur-se el pot. A tres paraules només de 21.815 euros. Passem al quart. Dues paraules. 150 euros cadascuna. Bubulador. Bubulador. Generador de senyals d'una freqüència variable periòdicament entorn d'una freqüència central fixa que pot ser ajustada manualment. Bubulador. Un terme d'electrònica. Bubulador. Un terme d'electrònica. Com es deu escriure la tretzena paraula del gran dictat d'avui? Bubulador. Hi ha Bs, B baixes... Només un de vosaltres la tenia ben escrita. La té ben escrita. Això va amb B baixa O, B, U, L, A, D, O, R. Llàstima, Xavi, perquè eres a tres paraules d'endur-te el pot.
Doncs bé, el Jordi la té ben escrita i empata a 400 euros ara mateix. Igualtat als marcadors. Un altre cop. Doncs va, som-hi. L'última del quart nivell és pedicel·lari. Pedicel·lari. Formació típica dels invertebrats equinoderms que és equivalent a les pues. Un terme de zoologia. Pedicel·lari. Coincidiu? Doncs continueu empatant. Però a 550 euros. La teniu ben escrita. Enhorabona. Com pot ser? Us recordo que l'últim programa vam arribar també empatats a l'últim nivell i finalment vaig haver de llegir-vos una paraula de desempat. Doncs hi tornarem. Doncs hi tornareu, eh? Sí, sí. Aneu directes a l'empat final. Empat a 550 euros, ens en queda una. Passem al cinquè nivell, l'última paraula. En principi, l'última paraula, perquè si continueu empatant... Però, en fi, primer us la dicto i a veure què passa. 300 euros en joc. Jesú. Jesú. Com us heu quedat? Jesú. Afluent que s'escola en una plana d'inundació paral·lelament al corrent principal, un terme d'hidrologia. Jesú, provinent d'un nom, del nom d'un riu, del riu Jesú. Afluent del Mississipí. Jesú. Com s'escriu el nom d'aquest afluent que s'escola en una plana d'inundació? S'escriu igual que aquest riu, que aquest afluent del Mississipí, Jesú. Ho escriviu tots dos amb Z i ho escriviu bé. Però, cap dels dos la té ben escrita. Y-A-Z-O-O. Així s'escriu Jesú. Doncs continua l'empat. Els marcadors ja no es mouran de 550 euros. Jo us continuaré dictant paraules perquè aquest parell, tan igualats que no es volen desempallegar l'un de l'altre. Va, vinga, som-hi. Tracofrigi. Tracofrigi. Dit modernament de les llengües tracià i frigià. Tracofrigi. No pot ser, continuarem empatant. La teniu igual i ben escrita. Podeci. Formació fruticulosa de certs líquens. Podeci. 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 Ah, aquesta la teniu escrita de manera diferent. Un ho escriu amb C, l'altre amb dues S's. Doncs ja tenim guanyador del gran dictat d'avui. En l'últim programa va escriure correctament la paraula de desempat. Qui dels dos? El jo. Xavi. Sí. Doncs Xavi, et van bé els desempats, eh? Perquè també t'endús avui 550 euros. El Xavi s'endú el gran dictat d'avui, aquest desempat a última hora, que d'un total de 1.650 euros. Però bé, tots dos tornaran al pròxim gran dictat. Aquí a TV3. Us hi esperem, eh? No hi falteu. Adéu-siau. Que vagi molt bé. Xavi, boníssim això, eh? Podeu, sí.